Avui hem presentat el programa Invictes, que és un servei que creem nou d'assessorament, d'acompanyament, d'informació, de donar recursos a les persones que han estat víctimes d'un accident i que han tingut seqüeles greus. Del que es tracta és un servei en el qual de forma integral s'ajudi a la persona a conèixer tots els serveis que té, totes les possibilitats que té i d'acompanyar-la en aquesta nova situació que pateix. És un servei que està territorialitzat al conjunt del país i que es fa de la mà de les entitats que durant tants anys han estat treballant acompanyant a les víctimes. Realment creiem que era un servei molt necessari i era molt important que aquesta dimensió d'acompanyament i d'assessorament a les víctimes també es fes des del Servei Català de Trànsit. És un molt bon exemple d'algunes coses que hem de fer. Aliança entre el Govern de la Generalitat i el tercer sector, les entitats sense ànim de lucre, per acompanyar les persones amb discapacitat, en aquest cas víctimes d'accidents de trànsit, i alhora orientar el suport a aquestes persones cap a la vida independent i l'autonomia personal, perquè no se sentin sols, ni ells ni les seves famílies.